Nosaltres vam decidir de recuperar el conreu de la vinya iniciant la nostra activitat el 2007. Es van fer anàlisis de sòl, es va estudiar el clima per poder arribar a desxifrar doncs, la varietat més idònia per desenvolupar el conreu. Fruit d'això, vam decidir de plantar en varietat blanca el que és la Riesling i la Viognier i en varietat negra la Pinot Noir. Vam iniciar el projecte el 2007, iniciant les plantacions de nou, i vam fer la primera verema el 2010, fent la primera vinificació. Els vins que comercialitzem es comercialitzen amb el nom de Viu i paral·lelament fem un altre vi, que és el vi d'àmbit local, que seria un vi pirinenc pels pirinencs, que és el vi Bord. Com podeu veure, estem rodejats de muntanyes de 2.900, el qual ens configura un clima d'alta muntanya, un clima fred, un clima molt fresc. Els vins que elaborem són uns vins amb els quals es busca reflectir el territori. Busquem que quan s'obri una ampolla poder-nos situar al ben mig del Pirineu i els nostres vins busquen això, frescor, suavitat, elegància i transmetre aquesta sensació pirinenca. Al Pirineu havien existit vinyes antigament, va desaparèixer el cultiu fa uns 200 anys i paral·lelament estem realitzant un estudi de recerca per tal de poder recuperar aquestes varietats ancestrals amb l'INCAVI i Consell Comarcal, que fa 5 anys que vam començar i actualment hem començat a replantar les varietats aquestes. I la finca on ens trobem és una finca d'una doncs, antiga borda de muntanya, coneguda com a Borda Sabrià. Hem parlat de recuperació del cultiu i com a recuperació patrimonial que hem fet és restaurar tot el que és l'antiga borda. La borda en la seva última vida útil com a finca agrícola havia sigut una explotació de vaques lleteres i amb això hem utilitzat o hem reutilitzat el que era l'antiga granja de vaques, actualment és el celler, el qual ens ha permès de poder aprofitar doncs, tot el que eren serveis, estructures i bueno, al final es tracta de reutilitzar i posar en vida coses que ja havien tingut vida. Per part de la zona podem dir que hem tingut una acollida molt bona en quant al projecte, tot i que al principi, evidentment, quan implantes un conreu o un producte nou en una zona amb la qual no és habitual, sempre no deixa d'haver-hi un punt d'estranyesa. De totes maneres, amb el pas dels anys, la gent ens ha acceptat força, tenim un consum local bo, reconegut i n'estem molt contents.